vídeo de ASMR d'Iram SR. En aquest vídeo us vinc a llegir, només a llegir, perquè ara mateix tinc les ungles tallades. Me les vaig tallar perquè no suporto les ungles llargues, em costa moltíssim per treballar i aleshores me les vaig tallant de tant en tant, però també us dic que m'agrada tenir-les llargues per fer tapping. És algo que li he agafat molt de gust i me les tornaré a deixar llargues una setmaneta o així i després me les tornaré a tallar. Així que quan em veieu que estic fent vídeos de llegint o una altra cosa, ja sabeu per què és. Doncs bé, us vull llegir Pere Calders. Per cert, si escolteu la banda sonora així de fons és perquè els meus pares ara mateix estan veient una pel·li i avui me'n vull anar a dormir d'hora. Ho vull intentar i per això sentiu música de fons i de pel·li. Aleshores, res, només avisar-vos d'això i començaré. Aquest és un llibre molt antic que ja us vaig ensenyar els primers dies del meu canal de ASMR i és que m'agrada molt Pere Calders i tinc tot aquest llibre perquè mon pare és un gran fan també de Pere Calders i és un recull de contes de 1936 fins al 1967. Vale, doncs veuré a veure quin conte puc dir. A veure, vaig a buscar-ho millor, així. Doncs bé, el conte que us llegiré avui serà El pas del temps en el Museu Sentimental. I diu així: no he sabut mai d'una manera prou clara com em pervingué en herència aquella petita casa. El fet veritable esdeveniment per mi em fou explicat voltat de conceptes legals tan complicats que no em vaig comprendre de bon tros el mecanisme. De fet, el present em venia d'una parenta llunyana que jo no recordava haver vist més que una sola vegada. Guardaria el record d'haver-la vista, però no pas la imatge d'ella mateixa. Considerava la casa com un present del cel. Era la més alegre i segurament la menys important d'un carrer secundari del poble. Tenia planta baixa i un sol pis i arriba a les meves mans exactament com l'hauria deixada la meva parenta. La misantropia
la seva solteria heroicament sostinguda deslliuraren el patrimoni de dispersions, de la qual cosa només tenia motius per alegrar-me. A la primera vista, la casa em sorprengué per algunes singularitats que en el transcurs del temps arribaren a fixar-la en la memòria de les coses meves. Amb un color únic, estrany a tot el que em pertanyia, plena de robes brodades, labors, puntes fines i fundes, prodigades incansablement. La casa era massa petita per a contenir el fruit dels ocis d'una soltera desvagada. I a més, quelcom més excepcional. De dalt a baix, ni en les habitacions més imprescindibles, ni en el que no eren tant, no hi havia un sol rellotge. Endebades vaig cercar sota els coixins, vaig mirar minuciosament totes les labors, la utilitat de les quals se'm feia menys incomprensible. Ni en els calaixos, ni en les parets, ni lleixes, enlloc, com he dit, no era possible de trobar un rellotge. Em va semblar aleshores que la meva parenta, la coqueteria de la qual havia omplert de llaços i de randes tota cosa susceptible d'aguantar-los materialment només, no havia pogut tolerar la presència de quelcom que a cada cop de molla, a cada volta de rodes, li palesés la seva destrucció i l'allunyament inexorable i definitiu de totes les coses que li eren cares. Ella, pressentint-se peça de museu, havia volgut crear tot un museu de peces delicades que l'emmarquessin dignament, i allí quedava el marc únicament absurd per a la desaparició del seu suport, de la seva raó de ser. A desgrat de portar a la butxaca una sèrie de raons legals que em feien amo de tot allò, obria cada porta i foratejava cada racó, sentint-me lladre, tement veure'm sorprès d'un moment a l'altre per algú que tingués més drets, més dels que poden concedir als homes i les seves lleis sobre les coses que envoltaven. Al pis superior vaig descobrir la seva cambra
reposada a mà, la vora d'ella i closa amb una cinta, la llaçada de la qual duia l'empremta que la mateixa mà havia deixat en tots els llaços de la casa. No era pas un diari en el sentit cronològicament ampli que aquesta denominació obliga a suggerir, sinó la descripció d'una època determinada de la vida de la meva parenta, les incidències d'una història d'amor, però mai no havia suposat que una relació ingènua i adotzenada com aquella. L'adotzenament i la ingenuïtat requeien únicament en l'estil em pogués interessar, àduc, commoure, com aleshores. I ara, lluny de temps i de distància, he acabat atribuint-ho a la influència del medi. Mentre llegia, a intervals, em sembla percebre el tic-tac d'un rellotge i en abandonar la lectura per poder destriar d'una manera precisa allò que em semblava un engany dels sentits, vaig oir clarament el soroll metòdic reposat d'un cronòmetre. Ja he dit que en tota la casa, a desgrat d'haver-los cercat, no hi havia vist cap rellotge. Per aquest motiu, el tic-tac que podia sentir tan distintament s'ha emportat tota la meva atenció. Vaig mirar i remirar minuciosament tot la cambra i no em va ésser possible de descobrir enlloc el centre motor d'aquell soroll i una cosa més sorprenent encara, així que m'apartava del secretaire, el tic-tac desapareixia. En conseqüència, la meva inspecció es localitza en aquell moble, però molt aviat m'havia de convèncer que el secretaire no podia contenir cap rellotge, una mica esverat per allò i efectivament descabellat per un conjunt d'impressions incontrolables pel que tenien d'imprevist en la meva vida. Vaig abandonar la casa, tancant la porta d'entrada amb una volta de clau excessivament remarcada, com si temés que tot allò de sensacional que guardava pogués escapar-se en una nit, impossibilitat d'esperar un endemà en el qual les meves impressions, en el qual les meves previsions em concedien a priori un gran domini de mi mateix, i així fou com la primera vegada que la providència m'oferia un sostre indiscutiblement meu. Vaig dormir en una fonda del poble, sota teulada d'altri com m'havia pertocat fins aleshores. Em van despertar conjuntament un gran benestar físic i un soroll agradable que provenia del pati de l'hostal. I dic conjuntament perquè encara ara, i per pueril que sembli donar tanta importància a tan poca cosa, no he pogut dilucidar exactament a què devia el meu retorn a la vida afectiva, però sí recordo clarament que el primer pensament que vaig coordinar em proporcionà una gran satisfacció per haver decidit dormir fora de casa meva. I immediatament el record de la casa esperonà la meva tafaneria per la resta del contingut del diari i pel soroll del rellotge. Aleshores vaig qualificar d'estupideses les meves precaucions del dia anterior i només em concedia el dret de sentir-me satisfet per la possessió d'aquells béns. Arribat en aquest punt, no em va costar gens de determinar que tot el referent al tic-tac era il·lusió. Desitjava trobar-me per segona vegada voltat d'aquelles puntes i
randes que m'havien portat a frec del pànic. Quina ridiculesa! I entrar definitivament en possessió de l'herència. En visitar novament la casa, vaig tenir cura de dirigir-me de seguida a la cambra del secretari. La finestra estava oberta encara, esclar, a l'habitació extraordinàriament il·luminada. Apressadament, amb una precipitació injustificada, vaig començar la lectura del diari fins a arribar a les pàgines dedicades a la descripció del personatge central, de la mort d'ella. El retrat era fet tan delicadament, amb un interès tan gran, que vaig adquirir el convenciment de conèixer, fos quina fos la circumstància que pogués posar-la a la meva presència. La persona retratada, d'una manera tan clara, vaig retenir una imatge materialment desconeguda per a mi. Altra vegada arriba a les meves orelles i em produí un gran esbalaïment al tic-tac del rellotge. La direcció d'on venia el soroll em semblà tan concreta que vaig dirigir-hi la mirada, girant el cap lentament. El reflex del sol en un mirall em faria els ulls, obligant-me a executar un moviment instintiu de defensa. Una vegada refet, vaig determinar clarament la posició del mirall. Formava part d'un tocador en desús, adossat a una de les parets de la galeria, on donava la finestra de la cambra de la meva parenta. No podia dubtar-ne, el soroll venia d'allí i no pas del moble, sinó concretament del mirall. Vaig passar a la galeria saltant per la finestra i vaig començar a escrutar intensament la imatge reflectida en el mirall en un cos d'edifici arrapat a l'angle de la galeria oposat al mirall. Aquest la reproduïa clarament. Hi havia una petita finestra, la taca grisa de la qual retallava pàl·lidament, però indubtablement, la silueta d'un rellotge. En girar-me, al marc de la finestra se m'aparegué d'una realitat que em sorprengué absurdament. Jo tenia la seguretat de no haver visitat aquella part de la casa per no perdre temps, en realitat perquè era sumament fàcil. Vaig entrar a l'habitació traspassant la barana de la galeria i saltant per la finestra. Aquell departament nou per a mi era molt reduït i, cosa singular, desproveït d'aquella mena de labors escampades per tota la casa. El rellotge, col·locat sobre una taula, estava tancat dins una campana de vidre. Des d'allí es veia clarament la taca lluent del mirall, situat de tal manera que reflectia el soroll del rellotge per a projectar-lo sobre el secretari de la cambra d'ella. Heus ací un senzill miratge que m'havia fet perdre el control sobre els meus nervis, però aquella habitació desconeguda ara tenia la seguretat de no haver-la vista mai. Va requerir la meva atenció per damunt de totes les altres coses. Era un gran estoig guardador del secret d'amor d'ella, i això s'endevinava contemplant qualsevol dels objectes que contenia. Si tota la casa era un museu de la vida anòdina de la meva parenta, era un gran estoig guardador del secret d'amor d'ella, i això s'endevinava contemplant qualsevol dels objectes que contenia. Si tota la casa era un museu de la vida anòdina de la meva parenta, aquella cambra
del seu envelliment i de portar damunt l'empremta profunda del fracàs i el cansament d'un viatge que l'havia de conduir a terme massa tard. No recordo exactament de quina manera em va reclamar quelcom que hi havia d'haver en cada racó de la casa d'ella, i especialment vaig pensar en la cambra del rellotge, però sé que m'ho va reclamar brutalment, d'una manera que va despertar el meu sentiment de propietat sobre l'herència àdhuc en el que contenia d'immaterial. I sacsejant sense compassió aquella ombra d'home, el vaig foragitar. Veient-lo allunyar-se, vaig cridar-li: la seva imatge us pertany, però el record d'ella, que conté cada cosa de l'herència, és ben meu i no me'l deixaré arrabassar. En tornar a entrar a casa meva, tenia la sensació d'haver operat amb una estrebada formidable. Un canvi definitiu en una de les branques altes del meu modest arbre genealògic. Bé, i això ha estat tot per aquest petit vídeo, que potser ha durat més del que em pensava. Espero que us hagi agradat sentir-me llegir, i si us interessés que llegís un altre conte o un llibre d'un altre autor conegut de Catalunya o qualsevol altra cosa en català que sigui de cultura general i que ens pugui interessar a tots, doncs estaré encantada de llegir-ho. Doncs bé, això és tot i ens veiem en el